Hola xics, hola xiques. Vaig a ensenyar-vos com fem el màxim comú divisor. Recordeu el significat de les paraules. Hem de trobar el màxim, el més gran, que tenen en comú 12 i 16 en els seus divisors. Val? Màxim comú divisor, el més gran dels divisors que tenen els dos. Val? Vinga, comencem fent la descomposició factorial. La de 12, que és molt fàcil i ja sabeu fer-ho molt bé. Ho escrivim ací baix. La de 16, que també és molt fàcil. La escrivim ací. 1, 2, 3, 4, 2 a la quarta. I ara pensem, el màxim comú divisor serà els repetits al menor exponent. Quin es repeteix? El 2. I quin està al menor exponent? Aquest. Vol dir, 4 és el màxim número per el qual podem dividir 12 i 16. Val? Anem a fer uno que té un poquet de trampeta perquè aneu a veure que no tenen ningú en comú. El 5, que és 5, és igual a 5, i 6, que és 2 per 3. No tenen cap en comú. Aleshores, quin és el màxim divisor d'ells dos? És 1, val? Perquè tots els nombres es poden dividir mínim per 1 i per ells mateixa. Val? Anem a fer així ara el màxim comú divisor de 3 números. Per exemple, de 6, de 12 i de 16. Val? Mirem el 6, que el tenim així. 6 és igual a 2 per 3. Mirem el 12. No costa res tornar-ho a copiar. I mirem el 16, que el tenim així. Val? I ara tornem a triar repetits al menor exponent. Quin es repeteix en els 3? El 2. I quin té menor exponent? Aquest. Aleshores, el màxim número per el qual podem dividir 6, 12 i 16 és 2. Val? Vinga, és molt fàcil. A practicar. Adeu!